Ja ens anem ara a les nostres profunditats de l'actualitat, perquè la plataforma No a la Mat celebra enguany els 25 anys de lluita contra els projectes de molt alta tensió projectats a la comarca de la Selva. Els membres d'aquesta plataforma han liderat durant tots aquests anys la resposta de la població a projectes com el ramal i la subestació de Riudarenes. Segons ell, la plataforma, un projecte sobredimensionat i despòtic. Per celebrar aquests 25 anys preparen un documental i una exposició fotogràfica. L'Emili en té tots els detalls. Bona tarda de nou, Fran. Doncs sí, ho hem dit abans, No a la Mat, la plataforma No a la Mat, compleix enguany els seus 25 anys de lluita, diuen lluita constant, proactiva i transversal en l'oposició als projectes de molt alta tensió que s'havien projectat a la comarca, que estaven projectats a la comarca de la Selva. Avui en parlem perquè celebren aquests 25 anys o commemoren aquests 25 anys amb diverses accions que ara coneixerem en els propers minuts aquí a la Randa Mar, i ho farem en conversa telefònica amb en Joan Canal. Ell és un dels membres d'aquesta plataforma, de la plataforma No a la Mat de la Selva. Joan, bona tarda i benvingut a Randa Mar. Molt bona tarda i gràcies per convidar-nos. Un programa aquest de mar, de medi ambient, i vosaltres havíeu de passar també sí o sí per aquí, per aquest programa, una de les tardes que compartim amb els nostres oients, i en aquest cas per parlar d'aquests 25 anys. Si mireu enrere d'una lluita, com dèiem ara, no? Constant, d'una lluita proactiva en la que no heu continuat defensant el territori i a les persones del territori davant d'influències, no? que no eren les més òptimes, no? Està claríssim. El que hi havia era molta feina per fer, i el que en el seu moment es va plantejar per part de la gent que va començar aquesta feina, jo llavors confesso que n'hi era, en aquell moment, va ser una feina de llarg recorregut. Estava clar que es començava en un determinat moment, però que no se sabia quan acabaria. De moment portem 25 anys. Les coses apunten bé, però no es pot dir que això hagi finalitzat. Hi ha molta feina, fins i tot ara encara, a fer, però també n'hi ha molta de feta. És a dir, això ens posa en una situació una miqueta agradable, diguem. Diguéssim que, per tant, hi ha aquesta amenaça constant, una amenaça que d'on ve? No sé si ve d'interessos particulars, de lobbies, de les administracions també, no? Perquè al final són qui executen, no? Els interessos que puguin haver per sobre d'una administració, no? De fet, fa de mal dir, i no seria jo ara qui posi el dit a l'ull a ningú, de veritat, eh? Però jo, sobretot, no posaria la causa, no, ni tan sols fixa't que diria la culpa, eh? Jo posaria la causa amb una determinada manera de fer, no sé si de l'administració, d'algunes empreses, de tot aquest grup de gent que se n'ocupa de donar-nos servei, que diria que és amb menys profunditat de la que hauria de ser. Si nosaltres al llarg de l'any hem arribat a trobar alternatives a la instal·lació de la MAT, vol dir que hi eren. I si hi eren, vol dir que algú les hagués pogut trobar. Evidentment, nosaltres les hem buscat perquè ens interessava molt trobar-les a benefici del territori, a benefici de la terra, a benefici de la gent. Però altres també l'haguessin pogut trobar sense aquesta proposta de malmetre-ho tot de manera total i absoluta. De fet, dels últims projectes, no? de les últimes reivindicacions, hem de parlar de la subestació de Riudarenes, no? Vosaltres diu que és un projecte que està sobredimensionat, que és despòtic, que ara de moment doncs sembla que està, no? que està en procés de que s'hagi d'aturar després d'aquest compromís, no? que hi ha hagut entre el PSOE i Esquerra Republicana. Sí. Però suposo que això, no? que esteu molt pendents. Això, la gent de camp ho té molt clar, i hi ha una vella dita que diu que no diguis blat fins que no el tinguis al sac, i sobretot ben lligat. Per tant, podríem dir que sí, que els indicis ens porten a pensar d'una manera positiva, no només positiva sinó optimista, però quan el tinguem al sac i ben lligat, és a dir, quan això estigui derogat, llavors voldrà dir que aquesta espasa de Damocles que tenim sobre el cap des de fa 25 anys haurà més o menys desaparegut. Mentre no sigui així, cal ser prudent, perquè tots sabem que les decisions són d'anada i tornada, i no voldríem que això passés en un cas com aquest. Les coses apunten bé, però cal acabar la feina. Per què dèieu que és un projecte sobredimensionat i despòtic? Perquè, de fet, no cal. Un dels arguments més populars
que hi havia en el seu moment quan es parlava de l'Amat era que havia de donar corrent, per entendre'ns, el tren d'alta velocitat. El tren d'alta velocitat fa anys que funciona i l'Amat no està instal·lada. Vol dir que, entre altres coses, per aquesta no calia. És a dir, ara es reformarà, es redimensionarà i es posarà tot plegat una miqueta més a to. Clar, això seria el que respondria a la part de la sobredimensió, que és despot i que és obvi, perquè el que hi ha hagut des del primer moment ha sigut un intent d'instal·lar-lo sense més. Diu, home, parlem-ne. I si en parlem, segur que serem capaços d'entre tots de trobar solucions alternatives, que de fet és el que hem fet. És a dir, el que no hem volgut mai ha sigut canviar una forma de fer unilateral per una altra. Uh-huh. És a dir, del no per al no. I és per això que el que hem fet ha estat sempre buscar com es podia fer per, sense eliminar els beneficis que pugui tenir, si es que en té, a tota aquesta instal·lació, buscar una altra forma de fer-ho que no sigui tan lesiva per al territori i per la gent. Aquesta és la cosa. Uh-huh. Doncs parlem d'aquests 25 anys. De fet, va ser l'any 1998, quan ja comença la plataforma a mobilitzar-se, quan en aquest cas hi havia, no?, quan s'anuncia per part dels governs de França i de l'Estat espanyol d'incrementar la interconnexió elèctrica entre els dos països, no?, amb la línia de baixar Sentmenat i el seu ramal a Riudarenes. A partir d'aquí comença una lluita que s'ha anat visibilitzant a través dels mitjans de comunicació, tota aquesta feina que heu fet vosaltres, que des dels mitjans també hem projectat, i per commemorar, diguéssim, aquests 25 anys de lluita, el que feu és, voleu ensenyar, no?, com ha estat aquest procés d'aquest quart de segle de lluita, no? Volem ensenyar com ha estat aquest procés i, a més, què hi ha hagut a dintre i com s'ha fet tot plegat. Perquè jo vull insistir en un qualificatiu, que és el que parla d'una altra manera de fer oposició. I sempre hem dit que la plataforma No a l'Amat no és una plataforma d'oposició frontal, és a dir, no és un no és no, sinó el que és un no, però mira com ho podem fer. És a dir, és una plataforma, un moviment que el que aporta, a més de reflexió, són alternatives d'actuació, i això el fa positiu. I a mi em sembla que, d'alguna manera, el que fa és mostrar una manera de treballar, una manera de defensar, una manera d'estar a la contra d'aquest projecte, però buscant solucions, no amb una oposició sense més. Clar, no és la rebequeria d'un nen, no? Exacte, no és la rebequeria d'un nen, és una oposició adulta, si em permets la manera de dir-ho. Uh-huh. És a dir, és partint de la idea de que allò que s'hi volia instal·lar no cal, no toca, és massa, passa per llocs on no correspon. El que s'ha fet des del primer moment ha sigut mirar d'explicar-ho a tothom, mirar de copsar l'atenció de tota la gent per fer-nos adonar de que aquí tenim un problema i que cal solucionar. Amb aquests arguments, és a dir, amb aquesta manera de fer, el que s'ha lograt és mobilitzar tota una comarca a través de diverses formes, des de manifestacions fins a botifarrades, per entendre'ns, passant per una consulta popular en la que hi van participar milers de persones declarant la seva oposició al projecte. Clar, això ja és més seriós, ja no és algú que surt i crida, no, això és de la Guarda Bon Dia. Què li sembla això? Vingui i opini. Clar, tirar endavant un projecte així vol dir proveir-lo sobretot de serietat. I així és com ens hem remorcat. I això és el que volem ensenyar amb aquesta peça documental que si no passa res, estrenarem el dia 5 de maig a l'entorn del Mercat de les Herbes de la Ratafia, a Santa Coloma. Uh-huh. És el 5 de maig l'estrena d'un documental que està fet per la Neus Pagès i l'Adrià Expòsit, oi? Ah, exactament, exactament. Uh-huh. Dues persones joves que en saben molt, que
no només han cotxat la idea, sinó que en formen part, perquè tant l'Adrià com la Neus formen part de la plataforma i han posat al servei de la producció d'aquest documental tot el seu saber, perquè al cap i a la fi la seva feina professional està en el món de la producció audiovisual. Vol dir que també en aquest cas hem mirat, o estem mirant, perquè encara no està acabat, estem mirant de fer les coses ben fetes per poder-los donar tot el sentit que puguin tenir. És a dir, no és un documental de propaganda, és un documental d'explicació, i això volem que se sàpiga, perquè volem que tothom conegui què s'ha fet, però també com s'ha fet. Clar. I com dèiem, no? Sobretot el que voleu és buscar aquesta reflexió per part de les persones que vegin el documental, no? Sí, sí. Mm. És a dir, és una peça que ens ha de servir a tots plegats per dir allò, ostres, aquí hi ha una gent que ha fet les coses d'una altra manera, perquè no ho aprofitem per futures ocasions, perquè n'hi haurà, hi haurà altres agressions aquí o a qualsevol altre lloc, i a la millor amb algú li sembla inspirador aquesta forma de fer que ens ha portat endavant al llarg d'aquests últims 25 anys. Si això és així, ens donarem no per ben pagats, sinó per molt ben pagats. Clar. Com elements inspiradors, com diu Joan. Hi ha el documental, però també hi ha una exposició retrospectiva de fotografies, no, crec? Sí. Sí, el documental s'estrenarà ara, com deia, el 5 de maig, i l'exposició o la mostra la tindrem en dansa al novembre a principi, quan enduran els dies de la festa de la Ratafia. És a dir, hi ha dos grans dies a Santa Coloma de Farners, que són aquests dos mercats, tots dos per la Ratafia, i aprofitarem la vinentesa, que tindrem molta gent en el poble, per aportar-hi més valor del que ja té habitualment. I com ho fem? Doncs en primer lloc amb el documental, segon amb la mostra. La mostra tindrà altres elements. Tindrà documents, tindrà imatges, tindrà vídeos, tindrà explicacions. I serà una altra cosa. És a dir, no serà traslació del vídeo amb murals amb una paret, sinó amb molts altres elements que completaran la informació que ja hi ha en el documental. És important, Joan, abans d'acabar també, no, ressaltar la feina que vosaltres heu fet, que es ressalta a través d'aquest documental i a través d'aquesta exposició fotogràfica, però aquella força que hi ha de les plataformes, no? Perquè ara em ve al cap també la plataforma de Stop C32, no? Que també han tingut una lluita molt, molt aferrissada, no? Perquè no s'ampliés l'autopista fins a Lloret de Mar, no? Que en aquest cas també, doncs, aquí s'ha vist, no, com la força, com la ciutadania, quan es mobilitza, poden aconseguir coses, no? Es poden aconseguir coses, no? I tant. És que, de fet, si tots plegats fossin conscients de la força que tenim quan ens ajuntem, segurament les coses pintarien d'altra manera. És a dir, és important que tots plegats sapiguem que si actuem de manera conjunta som capaços d'anar molt més enllà d'allà on ens imaginem. Doncs Joan Canal, membre de la plataforma No a la Mat Selva, gràcies per haver-nos acompanyat per primera vegada a la Randa Mar. Felicitats per aquests 25 anys de lluita col·lectiva amb moltíssima gent que ho ha fet a través d'aquesta plataforma, i estarem molt pendents de l'estrena i de l'exposició de fotografies d'aquests 25 anys de la No a la Mat. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos veu. Aquí estarem, per lo que vulgueu. Paraules de Mar, amb Jordi Salvador. I la veritat, friso que arribi els dimarts només per un motiu: per poder parlar amb el nostre expert en vocabulari i lèxic marí, Jordi Salvador. Jordi Salvador, bona tarda, com estem? Molt bona tarda, i ventada. I ventada, ja ens han dit que hi ha ventades. Però bueno, ja saps com és el temps, eh? Vull dir, ventades i ventades és el que ens toca a vegades. Sí. A veure, Jordi, avui ens portes un clàssic, que és que en un vaixell no hi ha cordes, hi ha caps, però hi ha molts caps, oi que sí? Hi ha molts caps, i més que res, clar, el terme cap es va servir per... Sí, un plaer, moltes gràcies. El plaer és nostre. Aviam, la primera pregunta és obligada. Com és que la seu científica ha anat a petar aquí l'Estartit? Bueno, era una aposta... i comú de la Fundació i personal,
de portar-ho aquí al territori, no dic al territori, me refereixo a Catalunya, portar la seu central científica mundial de la Fundació. Nosaltres estem presents a 34 països i teníem, pel volum que tenim, necessitàvem unificar criteris, unificar projectes, i aleshores vam decidir crear una seu científica central a nivell mundial i estarà aquí a casa nostra. I en què consistirà aquesta seu? Serà